Fa 6 anys, la policia grega va disparar Alexis, que moria en braços del company que tenia al seu costat, Nikos Romanos. Des d'aquest dia, la vida de molts lluitadors socials canviaria, participant en la Gran Revolta de 2008 i alguns fins i tot empunyant armes contra l'Estat i el Capital. Pel que sembla, Nikos Romanos és un d'aquests combatents. Amb 20 anys ja està complint condemna per intentar atacar 2 bancs. Des de la presó, Romanos ha iniciat una vaga de fam perquè el deixin presenciar les classes de la carrera que està estudiant. Després d'un mes sense menjar, la seva vida corre perill. Per això, milers de persones han tornat a protestar als carrers d'Atenes i altres ciutats gregues. També s'han fet manifestacions de suport a Madrid i Barcelona, cridant a la solidaritat activa amb tots els presos i les preses per lluitar. Veiem unes imatges de les darreres nits calentes a Atenes. Décollant la lubie, décapé faire l'ombre et que ça descend en l'empire.